Figueres hi viuen molts rifenys i rifenyes, treballadors i treballadores que sovint són triplement discriminades. Les lluites són diverses i compartides. I avui estem aquí per reivindicar una nova república, on els drets de les treballadores no siguin anecdòtiques. Una nova república com la que ja van imaginar Narcís Monturiol i Abdó Terradas des de Figueres. Ells van prendre partit per la república en el moment històric que els hi va tocar viure. Perquè viure vol dir prendre partit, com també han fet els companys i companyes del Comitè pel Transport Sanitari de Girona. Els convidem a pujar a l'escenari per explicar la seva lluita. Ivan Codinat i Juan Rodríguez, del Comitè del Transport Sanitari de Girona. Bona tarda, gràcies a l'organització de l'acte per poder assistir amb l'invitació que ens van fer. Som companys del transport sanitari d'aquí a Girona i podem afirmar a dia d'avui que externalitzar els serveis essencials té conseqüències. Nosaltres, com a treballadors, portem 10 anys patint aquestes conseqüències degut als concursos públics que crea l'administració per no tenir problemes ella a l'hora de gestionar el món laboral dels treballadors. Externalitzen el producte amb empreses de capital risc on el seu únic objectiu és el benefici. El benefici pur i dur, beneficis que ronden els 12, els 13 i els 14% de la licitació dels concursos. Nosaltres demanem a l'administració que corregeixi i que no externalitzi més serveis essencials, com no ho fa amb el cos de Mossos d'Esquadra ni amb els bombers de la Generalitat. Estem en una situació que comença a ser límit. Aquest últim concurs, el Transport Sanitari de Catalunya, que actualment ha adquirit un terç del transport sanitari a tota l'autonomia... Disculpeu. Ha fet una rebaixa de 1.400.000 euros del pressupost que havia plantejat la Generalitat. Intentant mantenir els mateixos beneficis que tenia en els anteriors anys. Què vol dir? Que tota la plantilla del transport sanitari veurà afectada el seu salari per tal que aquesta empresa intenti mantenir aquests beneficis. Els treballadors, cansats ja de tota aquesta situació i votat per assemblea, han decidit que a partir de l'11 d'agost, cada divendres, de les 10 del matí a les 12 del migdia i de les 2 de la tarda a les 6, convocarem vaga indefinida per mostrar rebuig a com actuen totes les empreses del territori català, ja sigui el transport sanitari o altres serveis essencials. Us demanem la vostra col·laboració i la vostra comprensió. Sabem que l'usuari, quan nosaltres fem vaga, és l'afectat, però no tenim cap més solució. I per això, per aquest motiu, estem aquí per explicar-ho, per dir que s'emporten molts i molts de milions de les nostres butxaques que podrien anar reinvertits al mateix servei o en altres serveis que també ho necessiten, i demanem al conseller Comín que rectifiqui que el nostre problema amb les empreses del transport sanitari és el seu problema, perquè acaba repercutint a tots els usuaris. Tanmateix, dir que al setembre s'està plantejant muntar una vaga a tot el sector, a nivell de Catalunya, perquè els treballadors del transport sanitari des del 2012 tenen una reducció de les taules salarials d'un 3,6%, que l'administració ens va demanar i nosaltres vam accedir de bona fe quan hi havia crisis.
La resta de sistema sanitari, podríem dir públic o concertat, ha recuperat aquests diners. Nosaltres som els únics del sistema sanitari, perquè així ens engloben en el món sanitari, que no hem recuperat el nostre poder adquisitiu que ens mereixem. Amb tot això, donar les gràcies a tots els que heu assistit, demanar que us sumeu a la lluita que d'aquí poc començarà i que comprengueu que és per millorar el nostre i el vostre futur dintre el transport sanitari. Moltes gràcies.